Hola, soc na Polònia Moll, radiòloga de l'Hospital Universitari Son Espases, i en aquest vídeo vos volem explicar en què consisteix una exploració de ressonància magnètica. L'equip de ressonància magnètica és un imant amb un camp magnètic molt potent que emet senyals de radiofreqüència que es converteixen en imatges. La informació que proporcionen les imatges ajuda l'equip mèdic a diagnosticar la malaltia i a decidir quin és el tractament més adequat. L'exploració dura entre 20 i 60 minuts. Que la prova sigui llarga no vol dir que la patologia sigui més greu, sinó que el radiòleg vol explorar la zona amb més detall. En algun cas, pot ser que us administrin un contrast oral endovenós per completar l'estudi. És important que estigui el més relaxat i tranquil possible, perquè si es mou és possible que les imatges no surtin bé i s'hauria de tornar a repetir l'estudi. Us telefonaran per indicar-vos el dia de la prova i us comentaran si haureu d'anar en dejú o si haureu de deixar de prendre la vostra medicació habitual. Si esteu embarassada, teniu al·lèrgia a algun medicament o duis algun dispositiu metàl·lic, comuniqueu-nos-ho quan us telefonem. Agafeu un tíquet de la màquina dispensadora i asseu-vos a la sala d'espera. Poseu esment a la pantalla i quan surti el vostre còdic en vermell, fixeu-vos bé en el color de la línia que heu de seguir i el número de la sala on us faran la ressonància. Us donaran una bata per canviar-vos i un armariet per deixar les vostres pertinències. Deixeu-hi tots els objectes metàl·lics i magnètics que dugueu, les claus, el moneder, la cartera, el mòbil, etc. No es pot accedir a la màquina de ressonància amb cap objecte metàl·lic perquè el camp magnètic és tan potent que actua com un imant, i això posaria en risc la vostra seguretat i la del personal. El personal tècnic us dirà on podeu deixar la clau de l'armariet durant la prova. Si sou portadors d'objectes metàl·lics, com ara marcapassos, pròtesis metàl·liques o estents, ens ho podeu tornar a dir abans de la prova. El tècnic en radiodiagnòstic és l'encarregat de manejar l'equip. El tècnic o l'infermer us ajudarà a col·locar-vos a la taula d'exploració. Us posarà un dispositiu a la zona d'estudi. Us facilitaran uns auriculars optats per pal·liar-lo. En activar els senyals de radiofreqüència, l'equip genera un renou que pot ser molest. Us facilitaran uns auriculars optats per a pal·liar-lo i un timbre per si necessiteu ajuda en algun moment, ja que l'exploració dura bastant. En funció de la zona del cos que s'hagi d'estudiar, entrareu l'imant pels peus o pel cap. Durant tota la prova, mentre es capten les imatges, us supervisarà personal especialitzat. Hi ha persones que tenen por als espais tancats, com ara pot ser el túnel de la ressonància. La claustrofòbia és bastant freqüent. Si és així, ho podeu indicar quan vos donguin la cita telefònica. En cap cas, se vos farà la prova si no ho voleu. Si us han posat contrast per fer-vos la prova, heu de beure 1,5 litres d'aigua per ajudar a eliminar-lo. En acabar la prova, penseu a replegar tots els vostres objectes personals. Podeu fer les vostres activitats habituals amb normalitat. El radiòleg revisarà les imatges i farà un informe. El metge que ha sol·licitat la ressonància us en comunicarà el resultat.